Com va això? Què tal? En 15 minuts arribarem a l'hora bruixa i tenim ganes de compartir aquesta segona part de la vetllada, un any més, amb la Fundació del Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Olaran. I ara el que demano, en aquesta segona part, un fort aplaudiment i, sisplau, que m'acompanyin el president de la Fundació, el senyor Antoni Reig, el vicepresident, el Miquel Pujol, i el fill del Miquel Pujol, el Pol Pujol, que també ens acompanyin. Un aplaudiment per amb ells. Aquesta segona part serà també com un homenatge a totes aquelles persones que en el seu dia van tirar endavant aquesta iniciativa que avui estem celebrant, aquests primers 10 anys. Una vetllada que ja fa més de 16 que ens reunim per al Centre d'Iniciatives Solidàries. I enguany, ja no enguany, sinó que al gener del 2026 es compliran 10 anys que va marxar l'Àngel Pujol, el recordat i estimat Àngel Pujol. Tot això va començar amb ell, un home inquiet que volia treballar i fer coses per als altres i que ho va fer d'una manera molt especial. I per aquest record, avui volem recordar-lo veient-lo i el veurem en aquestes imatges que hem preparat per vosaltres. Som molt amics del Rafa Ferrarola, que és l'oftalmòleg de Lleida, i ell ja feia 15 anys que hi anava. Jo feia 9 anys, vol dir que ell ja feia 6 anys que hi anava. I em dia sempre, tienes que venir allí, perquè parla en castellà, tienes que venir allí, que allí hay un curita que él te necesita a ti y tú necesitas de él. Jo pensava, ostres, pues m'agradaria molt d'anar-hi, no? Però ell, com que tancava la clínica per Nadal i tornava per Reis, jo tinc una empresa, tenia molt personal, no era mai a casa, dic, hòstia, me falta que la meva dona el dia que marxa per Nadal. I em va costar molt d'anar-hi, perquè vaig tenir una experiència negativa, que per cert aprofito de dir a la ràdio, que quan tens una cosa negativa, a la curta o a la llarga, sempre és positiva, és com una lliçó, no? Sí. Pues bueno, vaig tenir aquesta experiència negativa i llavors ja vaig dir, bueno, pues este año vengo contigo, Rafa. I vaig anar, i bueno. I vas xafar terreny. Vaig xafar terreny, exacte. Vull dir, s'ha d'anar a la trinxera per conèixer les coses. Vull dir, a vegades estàs a la universitat i no et mous allà dintre i tens molta d'allò de dintre, però no tens l'experiència de fora, que és molt important. I vaig estar una hora per conèixer-lo, allò que dia, però carai, quina humanitat, tothom ho tracta d'una manera que no estic acostumat, no? Vull dir, jo quasi plorava de veure i dir, ostres, però què passa aquí? Perquè tothom passava pel carrer i ava malaco, ava malaco, ava malaco. Ava vol dir padre i malaco vol dir àngel. Vull dir que quan s'oblida allò, vull dir, no sóc Àngel Pujol, sóc Malaco Pujol. Un home basc, un home que diu que abans t'ho feia una mica de broma i t'ho dic en sèrio, l'home diu, pues tant és llarg i té unes nacions, vull dir que no és massa guapo, no? Però tothom se l'estima moltíssim i ho vaig veure perquè se l'estima moltíssim, perquè té una humanitat que no s'enfada mai. Mai està enfadat. Sempre jo a vegades li dic a algun nen, ve que li pren una mica el pèl, diu, no ves que t'està tomant el pèl? I, Ángel, ya lo verá, no? No te pongas nervioso, ya lo verás. ¿Qué es más importante? ¿Darles de comer o darles cultura? I em va dir, respirar. Em va tallar, decidir de respirar, clar, si no respiren, pobres no, jo. Però vull dir, ells els hi paga l'habitatge, els hi paga el menjar, els hi paga l'escola, i bueno, la gent allà, vull dir, és el seu pare, i és ell, és el pare d'aquests 2.000 nens, 2.000 o 2.400 òrfans que dius tu, però és que a més de portar això, hi ha 5.000 persones, vull dir que són grans, bueno, són grans, tenen més de 45 anys, perquè el nivell de vida és 45 anys, vull dir que, ojo, l'esperança de vida. L'esperança de vida, exactament. I ell hi porta 5.000 malalts de tuberculosi, així que els va ajudant una mica amb euros o amb medicaments o a la farmàcia els hi compra, i a més d'això té un col·legi de 600 nois de 12 i 18 anys que els ensenya oficis, això que deies tu abans, els ensenya cultura. A tot el jovent de 17 a 20 anys els aconsello que vinguin, o que vagin a l'Àfrica, que vagin a un país desenvolupat, que estiguin 4 mesos allí, no 15 dies, que 15 dies se va de vacances. 4 mesos allí, perquè quan tornin siguin molt més humans. I clar, els pares això potser ho entenen, però les mares normalment no entenen cap mare. Ui, el fillet meu perdrà un any de carrera. No, perdrà un any de carrera. Guanyarà una vida, home. Una experiència. Una experiència tremenda. Vull dir, és més que una carrera, això. És molt important, Han vingut els seus pares a la fundació nostra i anem a abraçat i en Àngel
t'estarem agraïts tota la vida del que has fet. I han canviat de mentalitat. I han canviat de mentalitat. Això és el que estic més agraït, vull dir, més que jo donar-los amb ells el que m'han donat a mi, no? Perquè et dic, en aquest moment, si només estés a l'empresa, potser tindria un altre tarannà, i ara em sembla que tinc més força que no he tingut mai a la vida. I m'ho donen, el missioner i tots els nens i la família d'allà d'Etiòpia. Quan una persona marxa, una de les primeres coses que s'obliden és la veu. I avui hem fet aquest exercici i el Pol li deia a son pare que no se'n recordava de la veu de l'Àngel. Vull dir que avui hem fet aquest exercici molt important. Recordem l'Àngel Pujol, cada any el recordem en aquesta vetllada, sempre, perquè forma part ja també de la nostra vida, un home que ens va marcar. I el Pol ara ens adreçarà unes paraules. El Pol tenia 7 anys quan el seu avi 6 anys, quan el seu avi va marxar. Així que, Pol, ara volem escoltar-te. Bona nit a tothom, alcalde, autoritats, president del CIS, premiats, familiars i amics. Bona nit. Em presento, em dic Pol, soc net de l'Àngel Pujol i fill del Miquel Pujol. Abans de començar, voldria donar la meva enhorabona a tots els premiats d'avui. Tots són un exemple d'esforç, dedicació i superació. I és un honor poder viure aquest moment amb vosaltres. Em fa molta il·lusió poder compartir l'experiència que vaig viure fa uns mesos. Aquest gener passat va fer 10 anys que el meu padrí ens va deixar. Una persona que va deixar una petjada enorme, no només a la nostra família, sinó també a Etiòpia. Ell va dedicar part de la seva vida a ajudar, a construir, a sembrar esperança en llocs on feia falta. Durant anys, tot això per la meva germana i per mi eren paraules, records i fotos. Però aquest any, gràcies al meu pare i sobretot a la meva mare, he pogut viatjar fins allà. I vull dir-ho perquè no va ser fàcil per ella. Li feia por que anés, perquè feia poc que aquell país havia patit guerres i conflictes. Però tot i la por, va confiar en mi i em va deixar anar-hi. Doncs, després de molts anys a casa, de sentir parlar al meu padrí i darrerament al meu pare sobre Bucro, Tigray, vaig tenir l'oportunitat de sumar-me al viatge a Etiòpia. Vaig pensar que podia ser una bona experiència per veure un món diferent al nostre, atret per les ganes que tenia el meu pare d'anar-hi, per conèixer els fets del meu padrí i els projectes de la Fundació. La veritat és que va ser una gran experiència. Quan vam arribar a Bucro, vaig veure nens jugant en una escola que ell havia ajudat a construir. Una senyora gran em va agafar la mà i em va dir: «Trobem a faltar molt el teu padrí, però estem molt contents de que ara sigueu aquí. El teu padrí ens va donar vida». Aquelles paraules em van impressionar, perquè de sobte vaig entendre que la solidaritat no és només donar, és transformar. I el més important que tinc avui per dir és fer-vos arribar la gratitud i l'esperança que tenen en tots nosaltres. Els malalts, la gent gran, les dones, els nens. Qui ens ho diu són els homes i dones que van conèixer el padrí quan eren uns nens i que ara volen transformar la regió amb els seus coneixements i la nostra ajuda. Us podria dir noms com la Medhim, el Berihu, la Regat, el Serguei, l'Efren, el Gebre, el Calef i molts tigrinyos més. Ha estat un viatge molt intens d'emocions i aquesta nit és molt important transmetre-us el seu agraïment.
Vam caminar pels carrers i vam veure els pous que porten aigües a famílies que abans no en tenien. I en cada mirada, cada somriure, hi havia una part del meu padrí. Era com si ell encara fos allà, parlant a través de la gent. Jo tinc 17 anys i sé que he tingut oportunitats que molts altres joves no han pogut tenir. Durant aquest viatge vaig poder conèixer molts nens i nenes que, tot i tenir molt menys que nosaltres, són feliços. Sempre riuen, juguen amb qualsevol cosa i valoren cada petit moment. Per a mi és un orgull haver pogut viure aquesta experiència i rebre l'estima de persones que no coneixia, que al saber els meus orígens no us podeu imaginar l'afecte que em van donar i l'alegria que vaig sentir en saber que el meu padrí i ara el meu pare, la Fundació i tots vosaltres havien fet i esteu fent per ajudar a nens i a nenes a viure. Malauradament, com ja he dit abans, fa poc que han patit una guerra que els ha agreujat la seva situació. Moltes famílies han perdut el poc que tenien i les necessitats més bàsiques, com l'aigua, el menjar o l'escola, s'han convertit en un repte diari. Em va emocionar molt veure com, fins i tot, enmig de les dificultats, mantenen l'esperança, la dignitat i el desig de tirar endavant. Ens van acollir com si estiguéssim en un hotel de 5 estrelles, o compartien tot, fins i tot el poc que tenen. Aquella generositat tan sincera ens va impressionar i ens va fer adonar que la riquesa no sempre es mesura en possessions, sinó en el cor i en la manera de tractar els altres. I ara m'agradaria fer un brindis, tots junts, amb 3 petons al cel. Un moment. Un pel que va ser el meu padrí. Un altre pel que estem aconseguint entre tots. I un últim per un món millor, ple de pau, amor i solidaritat. Vale. Merci. Ara voldria acabar amb una última cosa que vaig aprendre amb aquell viatge, que va ser que quan tu sembres esperança, no només canvies el món dels altres, canvies el teu propi món. I això és el que el meu padrí va fer. Moltes gràcies. Miquel, ja pots estar orgullós. Romina, no calia. Ho ha fet superbé. Estava més nerviosa la Romina que el Pol avui, Genial. Gràcies, Pol, per apropar-nos a aquesta realitat que tu has viscut en primera persona. És un viatge que no és fàcil, és un viatge dur i tu ho has superat amb nota. Gràcies de veritat. Bé, li dono la paraula al Miquel Pujol. Després de parlar després del teu fill, tens un llistó molt alt, Ho ha fet molt bé, Endavant. És un homenatge al Marcel. Bé, bona nit a tothom. En aquest moment del sopar, com abans ha dit el nostre president del Centre d'Iniciatives Solidàries, en aquest moment ja sabeu que malauradament la setmana passada ens va deixar el Marcel Romà Piró, una persona molt estimada i un gran emprenedor. Impulsor de la Fundació juntament amb el Germán Rivera i el meu pare. Volem retre un especial homenatge al Marcel. Per aquest motiu hem fet el següent reportatge en la seva memòria. Endavant vídeo, sisplau. La passada setmana ens va deixar Marcel Romà i Piró, fundador de l'empresa Romà Infraestructures i Serveis, creada l'any 1974.
Amb ell s'apaga una figura clau de la indústria catalana, un home emprenedor i tenaç que va saber combinar com pocs la visió empresarial amb un profund compromís social i humà. Romà va ser molt més que un industrial de referència en l'àmbit de l'obra pública i la gestió de residus. La seva mirada anava més enllà de les fronteres del nostre país. L'any 2006, atret per la tasca del missioner basc Ángel Oraran, al poble de Bucro, a la regió etíop del Tigray, hi va viatjar acompanyat d'Àngel Pujol i de Germán Rivera. Aquella visita va marcar un punt d'inflexió vital i solidari. D'aquell primer contacte amb la realitat africana en va néixer un projecte hidràulic de gran abast, amb el suport del Col·legi d'Aparelladors de Lleida, que va culminar en la construcció d'un embassament de 300.000 metres cúbics destinat al regadiu agrícola. Aquella infraestructura no només havia de portar aigua, sinó que també esperança i desenvolupament a una comunitat castigada per la sequera i la pobresa. Marcel Romà, juntament amb Àngel Pujol, va continuar implicat en diverses iniciatives al Tigray, construcció de pous, restauració d'equipaments d'extracció d'aigua i projectes de formació professional i suport a l'activitat de les dones. D'aquella primera experiència solidària va néixer el Centre d'Iniciatives Solidàries, fundació que fins avui ha canalitzat una gran quantitat de recursos cap a l'obra del missioner Ángel Oraran, millorant la qualitat de vida de centenars d'orfes, dones i gent gran sense recursos, i ara també en el desenvolupament agrícola. Avui, en el seu record, volem expressar gratitud i reconeixement per la seva tasca empresarial i humana. Romà va demostrar que la indústria pot ser també un motor de solidaritat, que el progrés material no té sentit si no l'acompanya un compromís amb les persones. El seu llegat perdurarà en les infraestructures que va impulsar aquí i a Àfrica, però sobretot en els valors que va sembrar: responsabilitat, humanitat i generositat. Des del Centre d'Iniciatives Solidàries conservarem el seu llegat i divulgarem els valors que ens va aportar. Per sempre, Marcel, Romà i Piró. Li volem fer el lliurament d'una placa en reconeixement per part de la Fundació del Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Oraran a la família i demanem, sisplau, al president, l'Antoni Reig, que li farà entrega a la seva viuda, la Teresa Escolà, i també ho recolliran juntament amb les seves filles Teresa i Estel. Un reconeixement i un record després de veure aquestes imatges. Gràcies. El lliurament d'aquesta placa per part del president i per al vicepresident de la Fundació. Moltes gràcies. Voleu dir algunes paraules? Entenem perfectament, fa molt pocs dies, i agraïm moltíssim que aquesta nit ens estigueu acompanyant. Gràcies. Miquel, continues? Bé, des de la Fundació, en aquest moment volem compartir amb vosaltres el següent reportatge sobre les activitats que estem impulsant a Etiòpia, amb l'objectiu de donar-hi suport. I veurem com treballem per millorar de manera científica i tècnica les pràctiques agrícoles i veterinàries. Tot plegat per afavorir la producció d'aliments i amb això millorar
la nutrició de les famílies. Aquest projecte involucra la participació activa de les comunitats i la col·laboració en organismes oficials i altres ONGs per tal d'ampliar l'abast i l'impacte d'aquest treball. Actualment, el nostre soci etíop és IPADA, el qual ja ha posat els fonaments per fer créixer aquest projecte, que també és una prioritat del govern d'Etiòpia. Us deixem amb el vídeo i espero que us inspiri tant com a nosaltres. Endavant el vídeo, sisplau. Molt bona nit, autoritats catalanes, alcaldes, regidors, senadors, amics i col·laboradors de la Fundació Ángel Olaran. Molt agraïts del vostre interès de millorar les condicions de vida aquí a l'Àfrica subsahariana. Jo soc Felipe Ixalà, soc cofundador d'IPADA, que és una associació etíop on treballem per la pau i el desenvolupament. I tenim només un estranger, que sóc jo, i una de les coses que faig és enllaçar el que vulguin treballar nosaltres amb les comunitats. La resta dels que formen part d'IPADA són etíops que treballen des de dintre de les comunitats, des de dintre de les institucions etíops. Això ens ofereix una grandíssima avantatge, perquè tot és molt més fàcil i més eficaç. El cost és molt reduït. És a dir, vindre aquí com a estranger te topes amb moltes dificultats que ells no tenen, evidentment, no? Per la comprensió de com són les coses, l'idioma, els contactes, la confiança. Tot això fa que ara mateix puguem desenvolupar diversos projectes al mateix temps. Llavors, ara tenim el projecte de la millora de producció de llet en vaques, per la qual necessitem la millora dels forratges, i aquí hem aconseguit que ens donguin 2 trossos de terra a 2 llocs diferents, a Bucro i a Xinca, per fer planter, i llavors repartim llavors d'alfals, que és fonamental per les vaques que ja estan creuades. Llavors hem fet una xarxa de distribució i de participació implicada de tots els pagesos que estan interessats en produir més llet, el qual és una cosa importantíssima, que sigui la seva motivació, i nosaltres hi ajudem en coses tan particulars com les hormones o un ultrasò per les vaques, fem formació de formadors entre ells, i ara també estem construint aquest consorci on la Universitat de Lleida, la Fundació Ángel Olaran, la Universitat de Bolònia, la Universitat de Mekele, la Universitat de Xinca estan implicades per poder anar impulsant tant la participació de les comunitats com la formació local i la formació internacional de professors i tècnics. La setmana que ve ja tenim la primera Xinca, que serà a la universitat. Nosaltres ens basem a la col·laboració dels agents locals que hi ha a la zona on treballem. Llavors invitem a tothom a participar amb nosaltres de manera que es facin xarxes d'ajuda mútua. Moltes gràcies per l'atenció i benvinguts amb aquesta aventura de la nutrició i el desenvolupament de grups de dones que treballen amb llet. A continuació, donem pas a la breu presentació d'unes de les institucions amb la qual treballem conjuntament en aquest projecte de desenvolupament al Tigray. Parla la Maria Guia d'INURA, que és de l'Institut Universitari d'Investigacions de Recursos Alimentaris d'Extremadura. Endavant, vídeo. Me llamo María de Guía Córdoba Ramos, soy profesora e investigadora de la Universidad de Extremadura, soy la coordinadora del grupo de investigación calidad y microbiología de los alimentos y somos además el grupo, forma parte del Instituto Universitario de Investigación en Recursos Agroalimentarios INURA. Como investigadora, un gran placer poder estar aquí diciendo estas palabras y grabando este vídeo, porque eso significa que formo
parte de que formamos parte o estamos colaborando en este gran proyecto que se está desarrollando en Etiopía, en el cual se está mejorando la producción de ganado vacuno. En nuestro caso, nuestras líneas de investigación están orientadas hacia la mejora de la calidad y seguridad alimentaria de la leche y de los productos lácteos obtenidos. Queremos mejorar la vida útil de la leche investigando y desarrollando diferentes tipos de pasteurizadores o de esterilizadores para prolongar la vida útil de la leche obtenida, y por otro lado también estamos trabajando con la mejora de la calidad y seguridad alimentaria de los productos lácteos que se puedan obtener de esa leche, como son yogures, quesos, que mejoren, que prolonguen la vida útil, que sean seguros, saludables y sostenibles. Bé, des del primer moment, des de la Fundació, es va dedicar tots els seus esforços a donar suport a l'obra del missioner basc. Una de les primeres iniciatives que es va impulsar va ser l'enviament de contenidors de material cap a Bucro. Al gener de l'any passat, i en col·laboració amb l'organització Ayuda Contenedores de Pamplona, vam enviar un primer contenidor de material mèdic. I avui ja estem treballant en el segon contenidor. El president del Centre d'Iniciatives Solidàries, Antonio Reig, explica com estem gestionant i preparant aquest nou contenidor que és a punt de sortir. Hem fet un vídeo. Endavant, vídeo. Un cop més, el sentiment d'Àngel Pujol pel missioner Ángel Olaran ens reuneix com a símbol de solidaritat i suport a un projecte que ja es remunta a prop de 2 dècades. Una iniciativa que va tenir com a punt de partida un altre fervor pel missioner basc, el del doctor Rafael Ferreruela, qui va treballar a Mekele, a la capital del Tigray, durant molts anys, duent a terme intervencions oftalmològiques. Ferreruela va presentar els 2 àngels i d'aquest instant en va sorgir una devoció a primera vista. Àngel Pujol va dedicar tot l'esforç que va tenir al seu abast per recolzar l'obra d'Olaran. Contenidors de materials diversos, iniciatives de lleure, xerrades, esdeveniments esportius, publicació de llibres, actes en festes majors, celebracions populars i una infinitat d'actuacions que van divulgar el nom d'Àngel Olaran i la seva obra arreu de Catalunya i, evidentment, la constitució del Centre d'Iniciatives Solidàries i la implicació d'un important nombre de voluntaris. Malauradament, el traspàs d'Àngel Pujol va ser un gran sostrac pel projecte, del qual en va agafar les rendes el seu germà Josep Maria Pujol, qui va continuar liderant la Fundació i treballant en la mateixa línia fins a traslladar la responsabilitat a Miquel Pujol i Antoni Reig. Ambdós la gestionen actualment amb nous i valuosos projectes per al desenvolupament de Bucro i el Tigray, com el contenidor que estan a punt d'enviar. El cas això ha vingut una mica a raó de l'última visita que vam fer a Etiòpia, va ser per Setmana Santa, i allà les autoritats, l'alcalde de Bucro, el director de l'hospital, vam parlar també amb els representants del Departament d'Educació i ens van manifestar que un dels problemes que tenien és que a raó de la guerra no tenen ordinadors. I vam pensar com ho podem resoldre, juntament amb una fundació que treballa amb nosaltres, que l'anireu coneixent perquè compartim els projectes, que es diu IPADA, és una ONG local d'allà, però hi ha gent d'aquí. I llavors, des d'Extremadura, perquè un d'aquests noi és d'Extremadura,
fins aquí a Catalunya. Nosaltres, el Departament d'Educació, ens ha fet una donació d'ordenadors que els han retirat dels centres perquè n'hi ha de més moderns, però encara poden tenir una mica de vida útil. On aniran aquests ordinadors? Es repartiran entre el nord i el sud i aniran a la vorera, que són els ajuntaments d'allà, per exemple en el cas de l'Ajuntament de Bucro, aniran a l'hospital perquè ara fan els informes a mà, imagineu-vos el que això suposa. Després aniran a les escoles i aniran, evidentment, als orfes del pare Àngel Aran perquè es puguin fer una aula o dues o tres d'informàtica i es pugui ensenyar als orfes en aquesta disciplina. Aquí una altra part del contenidor és aquest lot format per un tractor, una sembradora de sembra directa i una recol·lectora de patates i hem vist que com a resultat de la guerra moltes explotacions han perdut els animals que tenien per llaurar i ara ho han de fer tot a mà i per tant una ajuda seria amb aquestes explotacions més necessitades ajudar-los a sembrar ja fent sembra directa, un sistema molt més sostenible de cultivar i ajudar aquelles explotacions que ho han perdut tot i que ara només els queda una aixada pràcticament per sembrar i ho han de fer manual. Són diverses ONGs que estem cooperant, us ho he dit abans, i aquestes ONGs es cuidaran una mica de controlar tot el funcionament de la utilització d'aquesta maquinària, de les llavors, etc., evidentment tutorats per nosaltres, pel Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Aran i en aquest cas també per l'Institut Mollerussa. Quina feinada la que esteu fent amb el centre i a més ara veient tot el que hi haurà en aquest contenidor amb aquestes incubadores, el material mèdic, que nosaltres tot ho donem per suposat, perquè ho tenim aquí, el tenim a l'abast, tenim la sort d'haver nascut en un lloc on no ens falta aquesta primera cura i que tenim assegurada tota aquesta vigilància mèdica i que moltes vegades això no ho valorem. Gràcies per tota aquesta tasca que esteu fent. Bé, estem, com aquell que diu, a les acaballes de la vetllada. Ja sabeu que és una vetllada una mica llargueta. Això ja ho sabeu, això és com quan un va al Goya, quan un va a veure els Goya ja sap quan comença però no quan acaba. Doncs aquí igual, sabem quan comencem però que les coses se poden anar allargant. Per cert, molt interessant tot el que han explicat del tema de la nutrició de les vaques. L'Antoni, abans de començar la vetllada, m'explicava que aquestes vaques acostumen a produir 1 litre de llet i amb aquesta nova barreja que fan de la nova creació i nutrició amb les hormones que els estan ficant, amb aquesta que les alteren genèticament, el que fan és que aconsegueixen 6 litres que produeix la mateixa vaca. O sigui, com canvia la vida i com els hi pot canviar la vida a aquestes famílies i a aquestes persones. Gràcies per tota la investigació i per tot el que esteu portant a Bucro. I bé, ara escoltarem el testimoni de l'Ainatu Domingo Soler. Ella va néixer a prop de Tigray, a Etiòpia. És investigadora, escriptora i diputada al Parlament de Catalunya. A la seva autobiografia, Fusta d'eucaliptus cremada, explica la història de la seva mare, la Jamrot, que ella va ser maltractada, prostituïda i va morir de la sida a l'any 2003, amb només 25 anys. Avui tenim amb nosaltres a l'Ainatu, fou adoptada quan tenia 7 anys per una família de Barcelona i demanem, sisplau, que ens adreci unes paraules.
Bona nit. Crec que em toca dir-ho a mi. Fa un gran goig veure tantes persones interessades i implicades en la cooperació internacional i en concret a Etiòpia. Per tant, és un honor poder adreçar-vos aquestes paraules abans de tancar aquest sopar meravellós. Com ha dit, jo vaig néixer a Gondar, al nord d'Etiòpia, que està bastant a prop del Tigray. Vaig arribar a Catalunya el 2003, quan tenia 7 anys, a través d'una adopció internacional. I com els passa a molts joves d'origen estranger, viure a Catalunya amb pocs referents etíops adults ha estat una lluita constant contra l'oblit, contra la pèrdua de la llengua materna, contra el trencament amb la meva cultura d'origen. Però he tingut la sort de mantenir el meu vincle amb Etiòpia gràcies a poder fer de voluntària a diversos projectes de desenvolupament a Etiòpia. I de fet, ara fa 3 anys, en un d'aquests viatges vaig tenir l'honor de conèixer l'Ima Guixé i conèixer de primera mà el seu projecte. I com molts etíops de la diàspora, una de les preguntes més importants que m'he fet al llarg dels anys ha estat com puc contribuir al desenvolupament econòmic i social a Etiòpia des de la meva identitat catalana i des d'Europa. El 2022 vaig publicar el meu llibre amb el títol Fossar d'eucalipto cremada, precisament amb aquesta pregunta com a eix central, perquè volia fer un homenatge a les dones, i especialment a les dones del món rural etíop, perquè crec que necessitem democratitzar i descentralitzar l'accés als projectes de benestar i empoderament de les dones i les nenes, perquè el progrés social no es pot quedar a les capitals. Aquests projectes han de poder arribar a aquelles persones que es troben als marges de la societat etíop. Al llarg de la meva trajectòria professional, abans de ser diputada per Junts al Parlament de Catalunya, vaig treballar en l'àmbit de la cooperació entre Europa i els països africans i vaig aprendre que només podem contribuir al progrés dels països africans si canviem el marc mental de la relació entre el continent africà i l'europeu. Crec que cal entendre bé les necessitats i els interessos dels països i ciutadans africans per poder col·laborar en el desenvolupament de les solucions sostenibles. Els projectes que hem escoltat avui, que s'han esmentat, s'han reconegut, són i formen part d'aquest canvi de marc mental, d'aquest canvi de paradigma, perquè són projectes que posen al centre les persones, donen suport a iniciatives locals, creen llocs de treball, contribueixen a l'intercanvi d'experiències i expertesa entre ciutadans africans i europeus i en aquest cas entre etíops i catalans. Per tant, la regió del Tigray té una de les poblacions més dependents en l'ajuda humanitària europea i jo crec que els riscos d'aquesta dependència l'hem vist durant la guerra entre el govern central etíop i el govern del Tigray durant una guerra que va tenir un impacte devastador en les poblacions més vulnerables. Per tant, jo crec que garantir la sostenibilitat i la continuïtat de tots aquests projectes serà realment el que serà revolucionari. I per tant, amb aquestes paraules jo vull felicitar a tothom que està implicat en tots aquests projectes que hem escoltat a UCRO, a Tigray, per la feina incansable que feu amb la col·laboració de la societat civil etíop, d'empreses, però també el govern etíop. I com sabeu, les societats només es desenvolupen si els governs inverteixen en el benestar i l'empoderament de les dones i de la gent jove. I tenim clar que Etiòpia, el govern d'Etiòpia no ho pot fer sol i per tant la vostra ajuda és essencial i de tot cor us agraeixo molt la vostra implicació i compromís i per tant molt bona sort en els projectes de futur. Gràcies. Antoni, et toca ara la cloenda, el president del Centre d'Iniciatives Solidàries, Àngelo Laran. Bé, diuen que tot el bo s'acaba. Li tocaria cloure aquest acte a l'Àngelo Laran, evidentment no ha vingut, no ha pogut venir. Jo només us dic una cosa.
Aquí heu vist nous projectes, noves iniciatives, veurem com evolucionen. La idea és ajuntar-nos molts actors en un mateix projecte, perquè creiem que és la manera eficient de fer cooperació i de desenvolupar. I tot això és important. De nàtums n'hi poden haver moltes. Cada persona d'allà, amb poca cosa, si els traiem del pou, després ells poden caminar. I jo penso que aquest és el camí. L'objectiu és començar-los i treure'ls del pou on estan. Sols no se'n surten. Per tant, jo crec que la vostra ajuda és importantíssima i, de totes maneres, heu vist projectes nous, iniciatives noves, però penseu una cosa, no deixem els orfes. Tenim 400 orfes allà que de fa anys que van canviant i aquesta gent els continuarem ajudant. La tasca que s'està fent amb aquests orfes és important. Us comentaré una anècdota. Ara, quan vam anar per Setmana Santa, vam trobar un senyor que ha sigut rector de la Universitat de Mekelle, que li van oferir el càrrec de ministre d'Educació d'Etiòpia. Aquest senyor forma part d'IPADA, és un col·laborador nostre. Aquest senyor li han ofert molts càrrecs, ha dit a tots que no. Per què? Perquè diu, de la mateixa manera que m'han ajudat a mi, jo vull ajudar el país i vull ajudar la regió. I en aquests moments està fent una mica també de pare i l'aran, perquè tothom el crida pel carrer, tothom li demana ajuda, etc. Per tant, penso que aquest és el camí correcte. Aquests orfes, penseu que tots estan escolaritzats, alguns arriben a la universitat, els que arriben se'ls paga els estudis i, per tant, poden ser una persona com l'Anòtom o com qualsevol altra, formada, i aquest crec que és el model de país que necessitem. Per tant, continuem amb la labor del pare Àngel Aran, ajudem els orfes, però si tenim una oportunitat de fer altres projectes amb universitats, amb altres institucions, crec que ho hem d'aprofitar i penso que aquest és el camí. Moltes gràcies pel que ens ajudeu. Penseu que poca cosa per ells és molt i compto amb tots vosaltres per continuar ajudant amb aquesta gent que realment ho necessiten. I si algun dia teniu l'oportunitat, com deia l'Àngel Pujol, aneu-hi, val la pena, perquè aprendreu moltes coses. Moltes gràcies per haver compartit aquest sopar i a reveure. Gràcies, president i vicepresident. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta darrera part d'avui dels reconeixements que un any més ens ha reunit amb el que podria ser com si fos el primer sopar de Nadal, no? La primera trobada, ja podria ser com el tret de sortida. Ara, a partir d'ara, ja començaran tots. Gràcies, continueu gaudint de la vetllada i no oblideu mai tot el que s'està fent des de Mollerussa cap a Tigray. Gràcies, bona nit.